era donant de sang i l'any 2009 em van descobrir un cavernoma cerebral, que era un tumor vascular. Aleshores, al gener del 2010 em van operar, em van fer una craniectomia i jo vaig esperar el temps indicat per poder donar sang, però quan vaig anar a donar sang em van dir que no podia. No podia perquè jo vaig rebre un teixit animal. Aleshores, les persones que hem rebut un teixit animal ja quedem fora del circuit de la donació. Aleshores, no ho vaig encaixar massa bé, la veritat, no em va agradar molt, però vaig pensar, si jo no puc donar sang, faré el que pugui perquè els altres s'animin a fer-ho i ho facin. Aleshores, primer vaig començar de manera personal amb les meves xarxes, però un dia, casualment, vaig trobar-me a la Pepi, que és la delegada que porta més temps. Me la vaig trobar al tren, anava a Barcelona, jo anava a treballar i ella estava preocupada perquè aquell dia havia captació de sang aquí a la Llagosta i ella no podia estar. I aleshores, amb aquesta conversa li vaig dir, però estàs tu sola? I què s'ha de fer i tal? A mi no m'importaria fer-ho. I a partir d'aquí és quan ja em vaig posar, diguem, de manera oficial. A la meva família ja estava una mica establert el tema de donar sang. Sempre que podíem ho fèiem. I més que res ho feies perquè saps que fas un bé. Al principi jo no estava tan informada com estic ara, del necessari que és realment i que és imprescindible. Però més que res ja era una cosa que estava establerta i a mi m'agradava fer-ho i em sentia bé fent-ho i sabia que feia un bé i ho feia. Les persones podem ser actius donant sang des dels 18 anys fins als 70. I els homes poden donar 4 vegades a l'any i les dones podem donar 3 vegades a l'any. Les dones podem donar una vegada menys perquè, com que tenim la menstruació, això és una pèrdua contínua que fa que per seguretat, sempre tot és per seguretat, doncs les dones ens quedem amb 3 cops i ja està. Això en sang, però també podem donar plasma, també podem donar plaquetes i altres coses. El tema del plasma, per exemple, és molt diferent perquè com és la part líquida de la sang, no treuen glòbuls, aleshores es recupera molt més ràpid. Podem donar plasma cada 15 dies i 24 cops l'any, i això tant homes com dones. I després també està la donació de medul·la òssia, però és que això és un altre tema molt diferent. Hi ha un hàndicap que és que les persones que tenim més de 40 anys ja no ens podem apuntar al registre, perquè els últims anys hem vist que el registre s'estava una mica envellint, han baixat l'edat i, a més perquè dona millors resultats, està comprovat que dona millors resultats quan el donant és més jove. Però clar, la donació de moll d'os donaria per parlar molt més extensament. L'únic que comporta és que aquell dia, després de donar sang, has de tenir cura de no fer esforços, has d'hidratar-te molt bé. Aquell dia et diuen si has de conduir o coses així. Dones sang i t'ho prens amb calma. Aquella tarda o aquell matí ja pots treballar, pots fer la vida normal, però el que no pots fer, per exemple, és anar-te al gimnàs, perquè clar, et falta mig litre de sang. Això repercuteix a l'oxigen, aleshores es tracta de, sobretot, hidratació. De manera positiva, molta satisfacció. O sigui, la persona que dona ho fa perquè vol fer-ho, aquí a Catalunya i a Espanya, em sembla, o a Europa, no sabria dir ara. La donació de sang no és remunerada, és altruista totalment, o sigui, les persones que donen ho fan perquè volen fer-ho, perquè se senten bé, perquè saben que ajuden, perquè saben que és necessari i perquè al final també et crea una satisfacció. És una sensació que no és comparable a altra cosa, que per saber-ho s'ha de donar. Que no tinguin por perquè, clar, jo entenc que les agulles imposen i que hi ha persones que a les agulles els fa molta por, però és que no fa mal. És que, mira, abans, fa bastants anys, abans de donar sang et miren el nivell d'hemoglobina. I ara ho fan amb una maquineta que poses el dit a dintre, però com ficar el dit i ja està. Però fa anys es feia punxant el dit. Aquesta punxada feia més mal que la punxada de la donació, i sempre tothom ho deia.
Clar, o sigui, donar sang és que no fa mal. Por, sí, et fa respecte. Molta gent pensa, mig litre, quanta sang et treuen? Això després em trobaré malament, o estaré feble, o les meves defenses no afecten en aquest sentit. No té cap problema, o sigui que el que tingui por, que vingui un dia a provar-ho i ja veurà que tornarà a fer segur. La dada és un 33% que donem sang. I entre homes i dones està dividit més o menys unes 270 dones i 230 homes, em sembla, que va per aquí la cosa. Està bastant bé, jo crec que sí, el que passa que sempre et dona més seguretat quan hi ha molts més donants, no? Perquè els donants no poden donar sempre, si no el meu cas és un cas clar. Pots donar fins que no ho pots. Aleshores, clar, sempre aquest relleu s'ha d'intentar que molta gent sigui donant, perquè així si falla un tindràs un altre. Doncs al principi de ser delegada no teníem xarxes i aleshores el que fèiem era sobretot fer suport a les campanyes. Quan venia el bus que normalment es posaven a la plaça o a la Rambla, aquell dia estàvem tot el dia allà ajudant els donants, fent una mica d'intermediaris. I aquesta era una mica la feina, més que res. A partir d'un moment que vaig pensar, jo en la meva xarxa personal sí que faig ressò, però com a delegada no. Potser hauríem de tenir un perfil que fos exactament d'això i que ens dediquéssim a això. Vam obrir Facebook primer, després ja es va posar més de moda l'Instagram, ja vam pensar ara hauríem de tenir també un Instagram, també el vam obrir, i ja per últim el que hem fet aquest últim any i pico, el TikTok, que el TikTok, al final intentes arribar a tot el públic possible i les xarxes al final el que et donen és la immediatesa i l'oportunitat d'arribar a molta més gent que no pas a nivell físic, personalment aquí al poble. O sigui, tot és compatible i no és que sigui una cosa més important que l'altra, perquè les dues coses són molt importants, però les xarxes tenen molt pes. Clar, amb els nens i amb els joves i amb tothom que no coneix la donació, el que passa és que si ningú t'ho explica, o has de tenir un cas molt proper a casa teva, tant que hagi rebut sang com que hagi donat, perquè tu coneixis l'existència d'això, perquè si no és una cosa que no la penses en el dia a dia. Aleshores s'ha de posar a davant dels ulls, per xarxes, per la ràdio, per televisió, per com sigui. I amb els nens, el bo de fer-ho amb els nens és que els nens ja creixen sabent que això existeix. Quan arriben a l'edat adulta poden decidir si seran donants o no, però almenys ja saben que això existeix i que és de vital importància. Aleshores, com ho hem fet? Per exemple, el tema del compte, ens veu ajudar vosaltres a la ràdio, s'ha de dir, i vam fer un vídeo d'un compte de 6 minuts. Això estaria adreçat potser a nens més petits. Volíem posar-ho en pràctica, però encara no ho hem fet perquè com va venir pandèmia, bla, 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 no vam poder fer-ho. Però està pensat potser el 2023 que sí que ho fem. Aquest està aquí, està penjat al YouTube, està a les nostres xarxes, i després els altres dos recursos, un és el joc, que és una adaptació del joc de les serps i de les escales de tota la vida, però adaptat a la donació de sang. Aleshores hi ha unes caselles amb les que avances, altres amb les que tornes enrere, és molt divertit. Aleshores aquest el portem a les escoles, fem una partida allà in situ, parlem una mica de la donació i després passem en format PDF o imprès perquè portin a casa aquest joc i a més així també es genera una conversa amb els familiars. Aleshores això intentem arribar d'aquesta manera. I després l'abecedari també va ser un recurs que vam fer, jo vaig inventar-me per fer una publicació setmanal a les xarxes, l'abecedari del donant, i a partir d'aquí vam buscar paraules que comencin amb la lletra tal que tinguin relació amb la donació de sang. Aleshores també vaig fer un recurs amb un cartró goma eva, bla, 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 i també amb això també és una activitat que fem a les escoles. I d'aquesta manera els nens ja tenen un contacte amb el tema de la donació.